Ei, avisa la població festivalera. Què passa, joves adolescents.cat? Aquest és l'últim any que toca en directe Berri Xerrac, el grup històric, no?, que porta ja 20 anys. 20. Van fer, sí, més de 20. Jo crec que quan van fer el triple era que feien 20 anys, em sembla que van dir. Que van 20 cançons per 20 anys. I després d'aquests anys fan el que ara està tan de moda a dir, que és que fins a Brimpas ningú ho deia així, però sí. Ara tothom diu que fa aturades indefinides. N'hi ha que s'ho prenen més en sèrio, com suposo que seran aquests, i d'altres que menys, com els Catarres, que al cap de 3 mesos, quan va acabar l'estiu, ja tornava. Sí. I tenim la sort que toquen bastant per aquí. Depèn de la gent que sigueu, doncs potser aneu al Cruïlles, sou d'aquests, i allà estaran. Gent que aneu al Festiuet, potser també els podeu veure. Anava a dir que no coincideixen amb Doctor Prats, però no, no hi ha, no hi, al Festiuet només hi ha com un horari, només hi ha una sala. Sí, va, ja. També potser que toquin a les 6 de la tarda. Ja, això estiu, tot pot ser, perquè jo crec que l'ordre de prioritats del Festiuet és... Com a mínim, també estarà el Doctor Music Festival, compartint cartell amb la Rosalía. Estarà el Festival Itaca, que no sabem què és, però potser és propietat de Lluís Llach. O potser és el Clàunia d'ahir t'acabant. Ahir estarem per descobrir. Posteriorment a gravar això vam descobrir que era un d'aquells festivals que representa també la catalanor del segle XXI, ajuntant un actriu de la Riera, el Baltònic, un que va estar a les llistes de Junts pel Sí, imatges de manejar refugiats, la Su i el xaval de la Peca. Que per cert, el Gui Miquel en una entrevista me'n recordo que va dir que eren... que Itaca era un bon relleu canyero d'Obrimpas. És veritat. Va ser una mena de vincle així curiós. Sí, estan ahí, eh? Sí, sí, sí. Sí, estan treballant. Falta una dosaina, el Ferret igual la dosaina ja ho tindríem. I llavors, Berri Xerrac, un grup que... jo crec que gairebé tothom que està una mica al bord ho ha sentit a parlar alguna vegada, però que si no l'ha escoltat directament és... et deu descol·locar una mica, no? Que el mateix te'l recomana un heavy metal nostàlgic d'aquells que t'explica batalletes en una nit dient que ja res sona com abans, que el Fito s'ha venut, que no sé què... i uah, vaya distorsió. Que heavy és la distorsió. I ara també agraden els moderns, sí. Això fa gràcia. Perquè ara, des que van gravar amb el Ricky Fabio, és el gurú i ara tots, a tothom li agrada Berri Xerrac. Sí, sí, els últims anys li han fet bastant la pilota. Realment xafardejant per les xarxes pots veure que s'han fet amics dels Berri Xerrac els últims anys. Sí. I bé, doncs tenint aquestes referències tan variades i tenint l'última oportunitat de veure'l, si encara no ho heu fet és una bona oportunitat per descobrir-los. Sí que és veritat que diguem que per iniciativa pròpia pots fer mandra, depèn de quins siguin els teus hàbits de consum de música, no? Perquè si ets de que canten en basc, així, no entens què signifiquen les cançons... no acabes de saber què sonen, no? Penses, tres tios allà tocant guitarres, tampoc serà tant. Però tenen molt d'ofici. La gent treballa bé. Sí, que això és una cosa que ens agrada als catalans, eh? Això ens encanta. I bé, si estàs mirant aquest vídeo, pot ser o bé que siguis la nostra mare, o, si no, pot ser que realment et sentis com interessat per aquest tema i busquis referències per conèixer de manera fàcil i didàctica a Berri Xerrac. Jo fins i tot diria que com descobrir Berri Xerrac pot ser com que te la fotin pel cul. Que la gent que ho ha provat diu que és l'hòstia i deu ser veritat, perquè hi ha qui diu que és com un plaer supernou i superbèstia. Però la primera va, si ho tries malament, tries la versió hardcore, sí, pot ser desagradable. Llavors, per ajudar en aquest camí de fer una entrada plaent a Berri Xerrac, us convidem a seguir aquestes recomanacions. No t'ho vulguis perdre. No t'ho perdis. Suavi! Vale, aquest tros que ha sonat ara és de Oreca, que és la cançó és del CD aquell famós del Hayao Musikai. I que és com bastant icònica, no? És bastant hit, sí, va. No és com espectacular, allò que dius, que l'escoltes i flipes, però ensenya molt bé el que són ells. És el primer CD que van fer amb trio, llavors notes això, com que cada instrument té el seu pes i té com molt
com molt de paper dintre la cançó i realment o sigui, és molt bona, com creix i... És un temazo, però alhora és com bastant resultona, així sí. Com fàcil, dintre el que cap de les seves, senzilla d'escoltar. Per això la converteix bastant en un hit. Mm. Crec que vol dir equilibri. Sí. Sí. La tornada volia dir que l'equilibri ja no serveix de res quan estàs a terra. Està por aquí. És una veritat com un temps. No, està por ben tirada aquí. Descuida dintre la cova. Estava ben colada aquí pel Borca. Per seguir descobrint Berri Xerrac, què recomanaries? A mi em flipa la personalitat del Borca, del cantant. O sigui, és de les coses que enganxa d'aquest grup. El veus sí. Un tio mirant a terra, hipertímid, i de cop es posa a tocar, va fotent solos mentre fa una melodia de veu brutal, yeah. I les lletres... Tu m'has dit que estan bé, no sé. A mi m'agrada molt traduir, sí. I no sé, és bastant geni. La música en general tiene un apartado lúdico de pasarlo bien y hacerlo pasar bien a la gente. Y no le niego esa característica, de hecho yo lo paso genial tocando, ¿no? Y veo que la gente lo pasa bien en los conciertos, pero creo que debe ser algo más que eso, ¿no? Soy una persona bastante introvertida, entonces... no sé quién dijo que la poesía era la venganza de los vergonzosos, ¿no? De los tímidos. Y un poco de eso hay. Berri Xerrac té una discografia, pues, evidentment, molt llarga, ¿no? Són 20 i tants anys de carrera. Fins i tot un disc triple, que és el que vam treure quan vam fer 20 anys, que és un disc amb 20 cançons, vull dir que és molt llarg. Allò que han fet ells, que s'han fet amics de productors americans que no sabem qui són, però se suposa que són molt bons. El Ross Robinson. Sí, el Ross Robinson. Dels Robinson el que era Ross. I l'Steve Albini sí que sé qui és, veus? Llibre aquell que em vaig dir que et vaig llegir com sobre punkis de... molt punkis americans dels 80. L'Steve Albini era se suposava que era un nerd d'aquests, com un tio superprim amb ulleres de cul i tal, que tenia un grup sense bateria, eren dos, un guitarra i un baix i una caixa de sons d'aquelles que feia com de bateria. Aquest és el que va gravar Nirvana, també. Steve Albini. A tot arreu. Crec que sí. I és el que va gravar, els va gravar el Paiola, vale. Que el van fer així, analògicament. És veritat. No sé, tampoc sé massa què vol dir, però sí, però sí que sona diferent. Així com molt cru. Sí. Us s'ha de saber triar entre tanta discografia. Potser per començar està bé escoltar l'últim CD, que és així relativament curt, crec que dura un poc més de mitja hora. I tenen cançons de tot i mostra molt bé totes les seves facetes. Té les cançons d'així de 2 minuts i mig, com super, super ràpides i enèrgiques. I també té balades, que també és una cosa que n'han sabut fer bé. Sí. Sí. I això que deies de les balades també n'hi ha molt guais. A mi són les que m'agraden més. Aquella que es diu, com mira? Iraia, sí. Iraia izango zen hitzak urtaro batetik bestera. I això, si has escoltat un CD sencer i diguem que t'ha agradat i has començat a veure de quin rotllo van, pots escoltar alguna de les cançons canyeres amb les que acostumen a acabar els concerts. La que més la ven aquest Duvalio, que la fan amb el... com es deia? Tim McIlda, que és cantant d'un grup... Rage Against. Sí, d'un grup molt famós, que realment és d'aquells grups de punk internacional que no en sé res d'ells, però suposa que són molt grossos. Sí. I a vegades han fet gires amb ells i així. Té una veu bastant guapa. Sí, la veritat és que... McEnroe. Condeix bastant el McEnroe. Ho fa bastant. Festa muntanyista, canta bé. I aquella cançó realment ensenya com ve l'essència, diguem, canyera de Berri. I a banda està bé perquè té tres frases en anglès que per cantar també ajuda. L'únic que cantareu al concert. O sigui, al final... Si ets molt friqui, molt friqui, t'acabes aprenent, ni que sigui per fonètica, les cançons, és curiós. Sí, sí. Perquè no sé quin concert era, que tots érem catalans i realment cantàvem. Sí. Ningú sabia què volia dir la paraula que deien, però cantar, sí. Cantar. Això va a nivells de paciència, però jo recomano buscar... A més, tenen la majoria de lletres traduïdes a la seva web, no és que les lletres has de buscar al Google Traductor i t'equivoquis i no sabies bé què dius, sinó la majoria les tenen traduïdes bé. En català també? En català també, sí. Està en castellà, català... basc i anglès, clar. I... Diem una web, sense saber si és... Deu ser berritxarrac.com
Juraria que és net. Punt net. Juraria, però bueno, posem-ho a xerrar. Sí, és el més fàcil. Si voleu escoltar algun altre CD sencer, allò per no haver d'estar cridant tota l'estona de dir, va, un rato escoltaré alguna cosa. També val la pena escoltar el Hayao Música Il. Que vol dir, néixer, música, morir. Ah, efectivament, sí. Maco. Jo em vaig comprar la samarreta. Passa que avui he cregut que era millor portar-la a Bongo per parlar de Richard. Sí, sí. El tant. Aquesta amb aquella que és... Aquella que dona un minut i mig. Ah, i tenim un últim repte. Si creieu que ja teniu el cul prou dilatat, us podeu atrevir a escoltar una cançó que realment fan a bastants directes, que és Oyu. Té aquesta cosa com de So Destroyer, però a la vegada a la que canta la tornada és com molt melòdica, no? Oyu. Crida molt, el Gorka, els concerts. Bueno, vull dir, foda aquells crits, al final, no, com si jo em posés a cridar aquí. Però fa gràcia, perquè... Sí, són els crits aquells de metalero, no? Que tenen algunes que realment és metalero, sí. Sí. I t'acabant no ho fa, eh? No. Li poden fotre distors a la guitarra, però no ho fan... És el que ens hi falta per acabar de ser un impàs, però no ho han aconseguit. Sí, sí. I mira que l'Albertito té veu, eh? Explica'm una anècdota. Vinga. Vam anar tocant Trast, no sé quin poble de Catalunya, i comencem a tocar, i quan acabava cada cançó i sentíem de fons un crit, però això de heavy, super ben afinat, molt més heavy que els del Gorka, típic crit, bueno, allò molt amunt, sí. I tots que van a tocar, aplaudeixen i tornen a sentir el crit. I quan vam baixar, deixem allà, i ens trobem l'Arnau Tordera d'Obeses. Hòstia, el mite Tordera! El mite Tordera, que devia anar... Bueno, estava al seu poble, com que no li agrada cridar l'atenció. Exacte, un paio discret. Ja, li deu agradar, deu haver escoltat Pere Xarrac, el Tordera. No ho sé, jo. Imagino que sí, no? En teoria és secret d'origen, no? Sí, sí, sí. Se suposa. Suposo que sí, ens deu haver escoltat. Li preguntarem per Twitter. Que aviat hi... Promoció del vídeo. Que aviat hi fantasma, eh? A veure, no li podem preguntar. Ah, fins a la pròxima. Deixar-li ben bé tots els dits, per si algú va deixar oblidar alguna cançó d'amor. I trobar-te a faltar fins que això em faci mal, no hi ha una cosa millor. Bueno, això... Espera, que mon pare em diu, Nil, has vist el joc que et proposa avui Google en la seva capçalera? Hòstia!